es podran connectar perquè estan de rotació, però, com he dit fa una estona, gravarem aquesta sessió i us farem arribar l'enregistrament d'aquesta sessió. Bueno, no sabem molt bé com funcionarà aquesta sessió perquè la idea és que la Núria anirà passant la presentació i està ahí a Mataró a la Llàntia, jo estic aquí a Fontetes i aniré intentant entrar al llibre del resident portfoli, a veure si ens sortim d'aquesta manera. Sí que és cert que és una sessió general per mir i ir, encara que hi ha temes que tenen els MIRs amb el seu portfoli i els MIR que diem llibre del resident, però és el mateix, tot el que explicarem avui són conceptes que són generals per tothom i les especificitats no parlarem gaire. En relació també una mica de si teniu l'oportunitat, crec que el més útil seria tindre un ordenador davant per anar almenys intentant entrar i a veure què. Jo aquí soltaré el rotllo. Llavors, sí que és veritat que si hi ha molta interrupció amb tota la gent que estem aquí, pot ser una mica complicat. Llavors, com sempre, fer servir el xat perquè si hi ha estona intentarem anar donant resposta i si no, com després podem baixar totes les qüestions, també intentarem donar resposta a aquestes qüestions. I ja aprofito i també tothom que recordi donar resposta a l'enquesta dels residents que han enviat per correu, que està al blog, i que faré un recordatori via WhatsApp per als coordinadors i els grups de residents de representants perquè comparteixin amb la resta de companys. Anem bé, però hem d'arribar a un 70% segons el departament i estem fregant el 50%. Bé, no sé quines expectatives teniu, però avui de lo que parlarem serà del procés d'avaluació i d'una eina que és el llibre del resident. Però per saber, potser penseu, parlarem de com se registra el llibre del resident. Sí, parlarem d'això. Però abans hem de saber per què fem servir aquestes eines. Perquè a vegades, això és una sensació meva, si no sabem per què fem servir, tenim un martell, però no sabem per què l'hem de fer servir, doncs no la farem servir de manera dient. Llavors, el llibre de resident té a veure amb tota l'avaluació. I l'avaluació no només d'un número, que estem acostumats a dir, mira, tinc un notable, tinc un sobresaliente, no, sinó del procés d'aprenentatge. Llavors, parlarem d'això, dels criteris i procés d'avaluació, els principis i objectius de l'avaluació anual, que també hem fet aquesta sessió una mica pensant que ara estem en tot el tema de l'avaluació anual i així també donar-nos unes eines per millorar, entendre què estem fent quan ens estem avaluant. El paper del tutor i el comitè d'avaluació, saber què és això del comitè d'avaluació, qui és aquesta gent que es reuneix i parla de nosaltres i sobretot, que crec que és el que més us interessa, el tema de la gestió del llibre del resident. Intentarem donar resposta a les dubtes. Segurament la primera part, potser desconnecteu. Em sabrà greu, perquè per mi és el més important, entendre què fem i per què ho fem i la finalitat del procés d'avaluació. Si passes, Núria. Tot això no sorgeix de la unitat docent, ni de Cèlia, ni de Pepito Pérez, ni de ningú, sinó sorgeix d'una normativa. I aquesta normativa, teniu ahí enllaços, si voleu entrar, entreu. I això surt d'un ministeri i d'unes persones que són expertes en docència i en formació sanitària especialitzada. Llavors, tot això està penjat i nosaltres adaptem tot això a la nostra realitat i a la nostra especialitat d'atenció familiar i comunitària, independentment de la categoria. Se fa el mateix per a un PIR, per a un psicòleg que està en PIR, que per a un MIR, que per a un IR.
És el mateix, d'acord? Si passes, llavors si voleu consultar, ja està. Hi ha dos tipus d'avaluació. Moltes vegades la gent pensa només, ara, comitè d'avaluació, nota que jo trec. Doncs no. De fet, durant tot el vostre procés, feu una avaluació continuada, que és com esteu aprenent. I per això hi ha diferents eines. I sí que ara farem una avaluació sumativa, que és el número. Quina nota d'aquest curs acadèmic heu tret? Això és important, però el més important és el que heu après, que és el que us quedareu. L'avaluació continuada, la finalitat, això, un procés d'aprenentatge continu. La nostra idea és que s'ha de motivar al resident cap a millorar, no? I és des d'un autoaprenentatge. Nosaltres, el tutor ha de donar les eines, el col·laborador docent ha d'acompanyar, des de la unitat docent també hem de donar els recursos, però finalment és responsabilitat individual de cadascú també arribar a un aprenentatge o no. És a dir, si jo em quedo, jo amb un poquet ja tinc prou, doncs faré això. Però la nostra idea és que arribeu als màxims, però també amb la implicació, no? Per osmosis, a vegades, no? O sigui, o per ciència infusa, a vegades és difícil arribar a conèixer les coses. Cadascú també ha de pensar a on està. Hi ha gent que parteix d'una base superbona, llavors hi ha altres i no tenen actitud, hi ha altres que tenen molt bona actitud i un coneixement molt baix. I moltes vegades aquestes últimes ens arriben molt més lluny a nivell de coneixement que a vegades no les primeres. Per mi no podem perdre ni la il·lusió, més que la il·lusió seria una mica la curiositat. I això qui ho realitza? El vostre tutor. En l'acompanyament. En l'aprenentatge depèn de vosaltres. Si passem, vosaltres residents. Llavors, què podem fer servir per això? Aunque vosaltres penseu, algú dels que està connectats que no, és el LEF. El LEF és un document que recull no només, ara jo crec que també s'ha transformat en una eina per registrar els cursos, registrar les sessions, registrar si ha fet una comunicació. No, el LEF va més enllà d'això. I sí que és cert que hem anat perdent aquesta visió de que aquests qüestionaris, qui ha posat aquests qüestionaris aquí? Això parlo a nivell de medicina, això infermeria no té. A veure, doncs aquests qüestionaris surten del programa del 2005 amb les competències que cal assolir. Hi ha unes tasques que en medicina s'han anat diluint en el temps i que no es fan servir, cosa que en infermeria no. En infermeria hi ha unes tasques obligatòries que són un incident crític, una recerca bibliogràfica, una atenció a la família, un registre. I això no és per fer i xec, l'he fet, sinó perquè això té un procés de reflexió i ha d'anar després amb un feedback del vostre tutor de, mira, això te faltava aquí el genograma, te faltava això, aquesta mirada més de model biopsicosocial, només has anat a la clínica. Llavors això és un procés d'aprenentatge. Llavors allà estan les competències, estan les tasques que he dit i sobretot el reflexionar, que és aquella cosa que jo he de millorar. Passem. No passa, Núria. Ah, sí, perdó, sí que passa. Llavors, anem a provar. Com s'entra en el llibre del resident? El primer, sisplau, ara entraré jo, heu d'anar, no aneu a l'Age. Si esteu a l'equip, jo us recomano sempre anar, no és que tinc res en Google ni en Mozilla, però prefereixo sempre ir al Chrome perquè moltes vegades hi ha problemes quan es carrega aquest llibre. Llavors, ara compartiré jo la meva pantalla. Llavors, jo vaig al Google. Jo no sé per on entreu vosaltres, però anem a la unitat docent. Anem aquí. I aquí, a aquest costadet, es veu el llibre del resident o el portfoli. Entraré al llibre del resident. Llavors, deixo de compartir aquesta, que si no, no es veu, i comparteixo a veure, això. Llavors,
us surt això, val? Aquí teniu les meves. Bueno, heu de posar el DNI, la letra minúscula, guió barra prof, està posat a la presentació, barra prof, sisplau. I després la contrasenya que vosaltres tingueu. Sé que són moltes contrasenyes, podeu, si teniu el mateix ordenador, guardar la contrasenya o no. Llavors, ara crec que ningú està en la primera vegada que entreu aquí, però si no es fan les instruccions. Si teniu problemes amb el vostre llibre del resident intentant recuperar la contrasenya perquè al final es bloquea, ens heu d'enviar un mail a la unitat docent. Llavors, inicio sessió. Llavors, he d'anar a baix, a baix, a baix i trobaré el llibre del resident i el portfoli. Vosaltres, MIR, només teniu llibre del resident i només teniu portfoli. Jo tinc els dos perquè tinc accés als dos. I aneu al curs. I aneu al curs, us sortirà, això és llibre del resident, que això, ara parlarem de coses. Si le dono aquí que veieu les ratlletes, em parla de l'índice. I aquí passa el mateix. No són ratlletes, és una fletxeta, le dono aquí i ens surten informació de qüestionaris, activitats obligatòries i penjar arxius. Això és el llibre del resident, espai del resident, espai del tutor resident, espai del tutor, que avui parlarem d'aquestes dues pestanyes. Avui no parlarem més que d'aquestes dues pestanyes, només. D'acord? Que és el mateix, les pestanyes són les mateixes per al MIR que per a l'IC. D'acord? Llavors, això és el que veieu vosaltres. Jo em posaré canviar el rol ara me hizo a tutor libro del residente i mientras la Núria està compartint, no? Comparteixes tu la... Deixo de compartir i comparteixes tu la presentació. Heu vist? Heu accedit allà i si continuem, és això. Continua, Núria, sisplau. Llavors, ara parlarem de l'entrevista tutor-resident, perquè per a fer aquesta avaluació contínua tenim les entrevistes del llibre tutor-resident, igual que tenim el llibre del resident o el portfoli. Llavors, l'objectiu és el seguiment progressiu, sobretot també establir objectius i donar feedback. No cal que estàs... Com va? Tot bé. Va tot bé? Vale, fantàstico. Molt bé, molt bé. Vinga. Doncs nada, fins la propera. Bueno, no. Ara parlarem d'eines que podem aprofitar per fer les entrevistes. De fet, les entrevistes, encara que penseu, jolín, sempre són les mismes preguntes. Però són preguntes. Vull dir, penseu una mica, no és omplir per omplir. Si no serveix, si voleu que no serveix, doncs no servirà, però heu d'intentar aprofitar-les. Hem de fer 4 entrevistes. I no hem de fer perquè hem de fer, sinó hem de fer perquè serveixen per parar, pensar i veure on estem. Passem? Llavors, el que he dit, ara compartiré jo i vereu on està. Llavors, a veure, Cèlia, comporto aquí. Jo estic aquí i avui tinc una jornada de, com hi ha Can Mariner, crec que avui, de tutors residents, jornada docent, i intentem fer les entrevistes. Doncs vull a espai tutor resident, entrevista tutor resident i, ojo, aquí, veureu que esta era, jo tenia, quan era tutora, aquí hi ha el company, el doctor López i l'Anna Isabel Mendoza. Llavors, aquí em surt només un grup. El que té més d'un grup, li surten diversos grups. Doncs ha d'escollir la persona que té. D'acord? I no sé si veieu a sota, clarament posa afegit una entrada. Si no veieu això, segurament esteu en un navegador que no va bé.
no està actualitzat o hi ha algun problema. Heu de veure això. Le doneu aquí. Llavors, important, sempre que veieu a tot arreu això, camp requerit, aquest signe d'exclamació, cal posar alguna cosa. Si no poseu ninguna cosa, jo aquí començo a escriure un munt de coses, ¿vale? Y digo, lo guardo. I me dirà que sí, però no se va guardar res, perquè no té una alerta de dir aquest camp és requerit. Ho dic perquè això a vegades feu una feinada i després resulta que no s'ha guardat. I és perquè aquí no hem escrit. Sobretot, abans de tancar, de guardar, mireu que els camps que posa camp requerit, que és aquest icono, està omplert. D'acord? Llavors, també, per el bé d'explotar les dades, perquè no sé si sabeu com s'explota això, però això es transforma en un Excel de totes les entrevistes que fem. Això descarreguem tota aquesta info i veiem en aquest període quantes entrevistes s'han fet del tutor resident en un període de temps. Llavors, sí que agrairíem per l'explotació que heu de definir com us nomeneu, perquè hi ha gent que a vegades posa, poso l'exemple d'Anabel. Doncs Anabel, i altres vegades, i potser lo escribo jo, Anisabel. No, sisplau, intenteu sempre posar-vos el mateix nom. I si voleu, l'ideal és que o tot majúscules i sempre majúscules o primera majúscula i després minúscula. Intenteu almenys que el nom sí que coincida. Ho dic perquè això a vegades, per explotar les dades, és molt complicat perquè la base no coincideix. Tenim diferents noms per la mateixa persona. Això sí que és una recomanació que us agrairia molt si la podeu fer. Aquí no parlarem de l'entrevista, però com veieu hi ha diferents preguntes i sobretot és aquest procés de reflexió i que ha de servir per alguna cosa. Número de col·legiat que cal posar i es deixa. Ara jo deixo de compartir i tornem a la presentació. Núria? Vaig avant. La idea és, la següent diapos són això, entrevista tutor resident. Si passes, això ja l'hem comentat. Llavors, ara anem a l'altra avaluació. Fins ara hem anat a l'avaluació, diem, d'autoaprendizaje, revisar antes de ir a una rotación. En el caso del MIR lo podéis mirar las competencias, veure en el caso de ir las tascas obligatorias de RU y las entrevistas. Ara parlarem de l'avaluació sumativa. En esta sí que és la finalitat de si el resident ha assolit o no unos objectius formatius mínimos. I llavors aquí sí que posarem un número. És un número. A veure, no és més res que això. Dona una idea. Però va del 1 al 10 i està establert que després compartirem on podeu veure el que significa cada cosa. Qui la realitza? Un comitè d'avaluació. Després parlem de qui és el comitè d'avaluació. I llavors, aquí potser sí que costa entendre una mica, dins de l'avaluació sumativa de número hi ha dos tipus d'avaluació, l'avaluació contínua i l'avaluació anual. Si passes, Núria. No? Avaluació contínua. Què vol dir avaluació contínua? Són els fulls d'avaluació que us fan el vostre propi tutor, un col·laborador docent, vaig a rotar al PADES i m'avalua l'infermera de PADES o la metgessa o el metgessa de PADES. I en aquest full hi ha el 70% dels coneixements teòrics i un 30% que és d'actitud. I el rang de puntuació és de 1 al 10 en cada rotació. I aquí sí que valen les intermitjos, fa una mitja. Llavors agafa totes aquestes avaluacions que veieu allà
i fa una mitja per a 11 mesos. Això no l'estableixem nosaltres. Això ho estableix el Ministeri, que ens diu que ha de ser així. Com veieu, aquesta és la fulla i allà hi ha un logo que posa Ministeri. Després posarem qui és el resident, el període, perquè llavors pot ser que estic de R4, tot el meu R4 a atenció primària, serà un any sencer, però si només estic 3 mesos de R1, seran 3 mesos. Llavors, dins d'aquesta primera part hi ha uns objectius, que sí que és cert que moltes vegades no sabem que els avaluem. I ara amb el nou programa els estem revisant, hi ha de tot, els fulls d'avaluació hi ha coses que no sé, que les tenim allà i la veritat és que són temes a avaluar i a revisar que estem posant. Llavors, aquest serà un col·laborador docent o el tutor del resident que agafarà aquest full i no sé si veieu que posa seleccionar i és parcial, total o que no l'adquiere. És a dir, soc un R1 i potser l'objectiu quan estic a interna és X i el col·laborador docent diu, bueno, és un assoliment parcial, perquè no espero que un R1 sepa X. Llavors és el que parlem. Aquí valorarem el tema de coneixements teòrics i pràctics. I aquí l'actitud. I cada cosa té un pes. La primera part té un 70% de la nota i l'actitud té un 30% de la nota. Puede ser que no aplique. A vegades nos posen no aplica, no evaluable. No aplica, més que no aplica, no evaluable. Llavors, això sempre ha d'anar assignat, perquè ens podem fer una auditoria i des del Ministeri demanar aquests fulls. Si passes, Núria. Llavors, ara anem a l'avaluació anual, que ara estem fent això, l'avaluació anual. Nosaltres què fem? Com se fa l'avaluació anual? Es fa un comitè d'avaluació i què considerem? Considerem totes aquestes avaluacions en 11 mesos té un pes de la nota total del 65%. Qualificacions de les rotacions, és a dir, si jo he tret i el que posa allà està ponderada segons el temps de duració de cada rotació. He anat a l'ICAM i he anat 5 dies i tinc tot 10, he anat, estic a primària i tinc un promig de 8, no me pujarà, no pesarà el mateix aquest 10 de 5 dies d'un 8 de 11 mesos. Això és les qualificacions de les rotacions, de lo que hem parlat, tot agrupat. Després està un 10% d'activitats complementàries, que això es verà reflectit en el que explicarem després de com es registra el llibre del resident. Aquest 10% és el que nosaltres objectivem al llibre del resident en sessions clíniques, comunicació, publicacions, i després està l'informe anual del tutor, que també ara compartirem on podeu veure el que el vostre tutor ha escrit. I això sí que és cert que és de l'1 al 10 i també està establert per el Ministeri i no hi ha mitjos. Disculpa, sí que surten mitjos d'aquesta, després explico qual no. Surt un promig. I qui participa? El comitè d'avaluació, que després explicarem què. Si voleu mirar més, ja podeu tenir informació. Si passes, Núria. Llavors, jo no sé si vosaltres heu vist això, però cadascú de vosaltres aquesta fulla l'hauria d'haver vist amb el seu tutor, perquè nosaltres agafem totes les avaluacions, les tenim un accés i llavors d'ahí surt aquest full per cadascú de vosaltres per any de residència. I aquí estaria la foto d'algú, aquí és una persona que ha rotat a taulí i com veieu, aquest 70% de coneixement surt aquí i aquí l'actitud. I aquí és la qualificació global, el promig, el que pesa, i aquí una qualificació en final per los 11 meses. Sempre s'avalua per 11 meses, no per 12 meses. I com posa aquí, pes en funció dels mesos de rotació. Si passem,
Aquest és el 65% de la vostra nota a hora d'avaluació final. El 10%. El 10% nosaltres fem servir el llibre del resident per veure el registre i ens trobem, nosaltres tenim un Excel per puntejar, per sumar. I això no l'establim nosaltres. Nosaltres això l'estableix el Ministeri, que les publicacions tenen un pes, que els cursos tenen un pes, que els pòsters tenen un pes, que determinades formacions més o menys. Llavors, anem al llibre del resident, veiem el que s'ha registrat i amb això comptem. Doncs aquesta persona té 10 punts en formació obligatòria i 14,5 en formació voluntària. Llavors, ha fet 4 sessions i ha presentat un pòster a Autonómico. Tot això suma 0,55. Per què? Perquè, com dic, és un 10%. Llavors, la puntuació després es transposa del 10% de la nota total. Si passes... I, per últim, que això sí que ho podeu veure al llibre del resident, és l'informe anual del vostre tutor. Llavors, aquí també el tutor ha de registrar una sèrie d'ítems que a vegades també els tutors us demanen fer un Word, però aquest Word es pot traspassar allà. Nosaltres no necessitem cap Word, perquè ja està registrat, si heu fet una comunicació, ja està registrat al llibre del resident. Fer aquesta doble treball no té sentit. I és cert que el tutor sí que us ha de posar de l'1 al 10. Llavors, sí que és cert que a vegades la gent diu, home, però només tinc un 8. Home, un 8, segons el Ministeri, diu que domina tots els objectius anuals del programa. A veure, també som conscients d'on estem també nosaltres mateixos. I excel·lent ja es diu que és un 10, quan algú posa un 10 a un resident, és perquè només s'ha atorgat a residents amb alt rendiment. Un 6 i un 7 aconsegueix un bon nivell en diverses àrees i un 5, els mínims anuals. Ara anirem a veure on podeu veure el vostre informe anual del tutor. Crec que es veu la meva part. Llavors, torno al principi, faig una mica així cutre. Torno a espai tutor resident. Informe anual d'avaluació del tutor. Jo vaig aquí, soy un tutor. He d'afegir una entrada. Afegeixo una entrada. Això només lo registra el tutor. Aquí posa el nombre del resident, el nombre del tutor, fa una explicació, fa més explicacions. Cèlia, disculpa, no es veu. No es veu? No, no es veu. No veiem, no està compartint. No lo veieu, ja soc conscient. A veure, gràcies per avisar. Ara, digue'm alguna cosa, Núria. Sí, ara sí. Sí? Es veu? Sí, disculpa, sí, és que m'he tancat el micro. Sí, es veu. Perfecte. Bueno, disculpar, nom del resident, tornem, obligatori. Aquí el tutor ha d'escriure tot, la planificació, comentaris, les guàrdies, problemes en l'aplicació del programa, com ha usat el llibre del residente, i aquí és on ha de posar una nota. Un 6, un 7, un 4, un 3... I aquí, com veieu, el tutor té també un icono de que ha de posar alguna cosa. Hi ha companys que fan l'esforç de sumar totes les dades. Nosaltres normalment ajudem a sumar, llavors només en posar un punt, això ja serveix. Això es deixa i ja estaria. I dieu, residents, ostres, jo vull saber què m'ha posat el meu tutor. Doncs allí us ha de sortir el que li vaig posar a la meva resident, a la Isabel, en el seu moment. Vaig fer, i li vaig posar i veiríeu la nota
que se us ha posat, però sobretot jo el que heu de revisar també és la reflexió del vostre tutor per arribar a posar un 7, un 8, un 5 o un 6 o el que sigui. Val? Deixo de compartir. Núria, si tu pots anar... Val. Bueno, això és perquè la presentació lo tingueu de suport. És el que he explicat ara en directe. Val? Això sobretot guardar allí i el que hem tornat a posar, el que vol dir cada cosa. Val. Llavors, nosaltres, encara que no fem servir aquest format, que sapigueu que quan s'arriba tota la informació, arriba aquesta informació. Val? Llavors, com veieu, qualificacions de la rotació seria aquests fulls que entenem que el tutor us dona feedback i podeu revisar les notes de cada rotació. Val? Que l'ideal és que en cada rotació tingueu, no? que algú us digui, mira, aquesta àrea has de millorar i això ho hem de treballar. Reconeix que això en els col·laboradors docents ho hem de treballar. Les activitats complementàries, que ara revisarem com se registra, i la qualificació del tutor, que és l'informe anual del tutor, que podeu mirar al llibre del resident. Per exemple, aquesta persona tenia un 8,82 en les rotacions. I activitats complementàries, recordeu, tenia 0,55, però com és un 10%, és 5,5. I el seu tutor, la seva nota és un 7. Doncs aquesta persona, quan nosaltres li enviem la carta, la seva nota de R1, en aquest cas, que era un R1, és d'un 7,64. Això és l'avaluació anual i és el número que queda. Passa, Núria? Llavors, què pot passar? En aquest cas, és una avaluació positiva, ha adquirit els objectius, o pot ser una avaluació negativa. Ha suspès, o més que ha suspès, no ha adquirit els coneixements en una rotació, llavors això suposa que l'ha de recuperar. Tenim dues opcions, negativa amb possibilitat de recuperar o negativa sense possibilitat de recuperar. Una persona que no ha adquirit coneixements, per exemple, en 4 rotacions de duració d'un mes. El Ministeri només ens deixa a Medicina 3 mesos i a Infermeria 2 mesos fer una pròrroga per a aquesta persona pugui adquirir els coneixements en aquest període de temps que no ha adquirit prèviament. Llavors, pot ser recuperable o no recuperable. I això suposa extinció del contracte. Ja no te renovem el contracte. També recordeu que ara el 6, a los que se van incorporar el 6 de maig, finalitza contracte i se renovarà com R2. Si és que no és una avaluació negativa, se faria una recuperació o no recuperació. Que ningú estigui amoïnat. Si això va passar, nosaltres, el tutor, yo, nos sentamos con el residente y explicamos qué es lo que va a pasar. Y no es, ara no te evaluem i t'hem suspès. No, això no es fa. O sigui, que cap persona estigui amoïnada. Cadascú té la seva realitat i està al cas de quina és la seva realitat. Però si finalment hem tingut un suspens d'una rotació, nosaltres sí que fem un feedback amb el resident i li expliquem què pot passar. De fet, si uno suspende y luego lo recupera, la mitja que le queda és d'un 5. Això també. Passats? Llavors, sí que m'agradaria, hem fet com 2 quadros per intentar que entengueu una mica el què quiere decir cada cosa. Segurament molts de vosaltres potser ja esteu desconnectats, però era important posar context de per què fem les coses i per a què fem les coses. Llavors, hi ha 2 tipus d'avaluació, com he dit. La formativa continuada, que és tot el procés d'aprenentatge, des que entro com a residente, acabo com a R1, començo com a R2, quins són les... Com a R2, què s'espera de mi? En infermeria, com a R2, què s'espera de mi? Doncs evidentment que al final de la residència siguis capaç de los 3 últims mesos de portar una agenda de la teva tutora o del teu tutor
sense problemes, el mateix que un R4, però de R1 això no ho podem esperar. I qui avalua? El tutor. I com és? És quali. Ostres, vas bé, mira, aquest tema a l'entrevista clínica encara te queda. Ostres, no concretes, motiu de consulta et costa encara. Proves complementàries has de saber millor què, o el pla terapèutic, o l'educació sanitària. Cadascú té les seves coses bones i les coses a treballar. Tothom tenim coses a treballar. I després està la sumativa, que és determinar el grau d'assoliments amb un número. I això ho fa el comitè d'avaluació. Si passes... El tutor del resident és el tutor del resident, no és el coordinador hospitalari, no, és el tutor, el que teniu assignat, amb el que feu les entrevistes. Llavors hem fet aquest quadre que resumeix tot això que hem comentat ara. La formació continuada, quina és la finalitat, les eines, hem dit, que és les entrevistes, el llibre del resident amb aquestes competències i tasques i un feedback, és a dir, per molt que facis les entrevistes i després no hi ha un feedback, no serveix de res. I l'important, el tutor. La sumativa, la contínua, que és aquesta en la qual hem parlat més del 70% de coneixements, 30% d'actitud, i aquí ho pot fer el teu tutor quan estàs a primària. El col·laborador docent quan vas a PADES i t'avalua aquest mes de PADES. I el comitè d'avaluació quan revisa tots aquests ítems agrupats. I és la mitjana anual de les qualificacions. I l'anual sumativa anual, que com hem dit, també participa sempre el tutor i un comitè d'avaluació que ara direm qui comporta el comitè d'avaluació. I com he dit, mitjana de rotacions 65%, activitats complementàries 10% i avaluació del tutor un 25%. I necessitem el LEF per validar que tot això està fet. I la decisió final és del comitè. Però el més important sempre és l'informe anual del tutor, que és el que té el pes, el que coneix el resident. L'avaluació anual és això. I, de fet, quan feu l'avaluació anual, l'ideal és que després també tingueu un feedback. Si passes... Passes, Núria, porfa. ¿Ya he pasado? No, ya he ¿No hablado de la evaluación anual como finalidad. No. Passa, passa. Perdó. No veig la tren. Val. Això, com he parlat, la responsabilitat del tutor. Fer el seguiment continu del resident. Això també ho tenim clar. Els tutors han de fer un seguiment continu. No pot ser que en 6 mesos el tutor no tingui contacte amb el seu resident, perquè entremig una entrevista segur que hem fet. Això, facilitar l'entrevista d'avaluació, és a dir, sobretot abans de l'avaluació sempre recomanem fer una entrevista per, mira, farem el comitè d'avaluació, com ha anat, una mica de tancament de l'any. Ajudar sobre la reflexió, el que ha de reflexionar és un mateix, no és el propi resident, però tu has d'ajudar, Hi ha vegades que hi ha residents que es fiquen molt, és que tinc aquesta dificultat, però millor cal treballar unes altres dificultats que estan limitant més l'aprenentatge. I això, redactar aquest informe anual, que també és un moment de reflexió del propi tutor sobre el resident, i això també sempre va bé. Si passes... Llavors, per últim, quedaria saber qui és el comitè d'avaluació. I el comitè d'avaluació, nosaltres, comunitat docent, què fem? Nosaltres anem, la Núria, que representa, que seria el vocal de la comissió de la comunitat autònoma, la Núria Montellà. Si hi ha infermeria, va la Sara Pablo com a presidenta de la subcomissió d'infermeria i jo mateixa anem amb els equips i ens reunim amb tots els tutors per revisar tota aquesta informació i parlar de tot el procés d'aprenentatge i fer una posta en comú perquè encara que el teu tutor és el que coneix més el resident, els companys també poden participar. I a vegades que per tema logístic podem fer-lo via Teams, però normalment són via presencial, sobretot al final del procés formatiu. Llavors, també participa el coordinador hospitalari.
I la idea és això, un procés d'avaluació just i objectiu. A vegades no ens trobem que, per lo que sigui, una persona pot tindre la sensació que aquest resident té unes dificultats i altres companys diuen, bueno, sí, però aquest any ha fet aquest esforç, hem tingut un canvi, no? O al revés, no? Veure que el resident està estancat, que és igual que d'R1 no ha avançat i és R2, i tots els companys dir, home, jo no acabo de veure, o inclús no ha fet la formació obligatòria i té un 8. Home, no ha fet la formació obligatòria i té un 8 i no ha justificat perquè no ha anat a la formació obligatòria i tu tens, no? Dius, poses un 8, aquesta persona té un alt compromís amb el que està fent, sense justificar no anar a una formació obligatòria o no fer una formació obligatòria, no ha fet cap curs voluntari, bueno, és de nou, home, no? També això, d'alguna manera, penalitza aquestes persones que fan totes les tasques obligatòries, com no es pot passar a l'UCIR. Ostres, aquest fa totes les tasques obligatòries i jo l'he posat un 9. I a aquest li falten fer 2 tasques obligatòries i li posen un 9. Home, hem de ser objectius amb dades concretes, no? I justos. Que és difícil avaluar? Segur, però té que ser un procés de reflexió i no per una emoció, sinó per algo objectivable. I totes se registren en les actes, sempre, queden totes documentades. Si passes, Núria. Vale. I què ha de registrar el llibre del resident al llibre del resident? Vale. Pues ha de, no? Aquestes activitats, segons l'àrea competencial, una sèrie de tasques i fulls d'autoreflexió. I en l'espai de residents, sobretot el que estem demanant ara per als comitès d'avaluació és sobretot activitats complementàries, encara que també necessitem saber el tema de rotacions i guàrdies. Sobretot revisen guàrdies perquè ens trobem que hi ha un resident que ha fet moltes guàrdies a l'hospital i poques guàrdies a primària. Home, aquest que ha fet l'esforç de fer, bueno, esforç no, ha fet el que ha de fer el número de guàrdies corresponents a l'hospital i les corresponents a primària, això com ho valorem? Doncs això ho valora de manera dient. Una persona que ha fet 1.000 hores de guàrdia, a vegades suposa moltes lliurances i no tindrà prou temps per adquirir competències. Si passes... Llavors, anem, suposo, a lo que os interesa, ¿vale? Que espero que lo anterior también haya sido de interés, almenys per entendre què estem fent i per què fem les coses. Insisteixo en aquest tema. Llavors, ara anirem al registre que us demanem. Només una part, insisteixo, que tot el tema tasques no el parlarem avui. Si voleu, el podem parlar un altre dia, no hi ha problema. Ni tot el tema de xec que fem a nivell de medicina també dels qüestionaris. Això ja ho farem més endavant. Si voleu, si us sembla bé, ho fem en un altre dia. Llavors, ara anem al llibre del resident. Tornem al llibre del resident. Vale, estaba en el informe anual del tutor, ¿vale? Bueno, voy aquí otra vez, ¿vale? Y ahora, pues mira, me voy al espai del resident. Això està per també... Núria, no, ¿verdad? Para el CIS les rotacions no estan, només està formació. No, està la formació, estan les ponències, està la comunicació. Això ho sento per l'OCIT perquè sí que és cert que això vosaltres no ho teniu i sí que lo tenen los MIR, perquè es fa fer un duplicat, però Infermeria va decidir que no posava determinats temes, que no sé si les rotacions no estaria de més, però són temes a valorar. Llavors aquí, a les rotacions estades, podeu obrir i aquí afegeixo una entrada i és per any de residència. Jo soy R1, he rotado en primària. Ho veureu a la presentació, però, sisplau, no poseu més que un número.
número, res més. Quants mesos estava de primària? 3. Ni M, ni res, ni 3 mesos, número, només número. Val? Pues si està d'interna, 2, el que sigui. Si soc un R3 i he fet una externa, pues aquí hi ha externes. Només temps, no m'he ido a Costa Rica. No, temps, punt. Val? Això és per registrar. Penseu que en altres països, quan voleu anar a treballar a altres països, ens demanen això i ha d'estar validat. Llavors, perquè necessiten saber que realment quina rotació heu fet en el vostre programa formatiu. Encara que fem un informe, això sí que és interessant tindre registrat per saber quines rotacions heu fet. Bueno, sobretot recordar d'ESA. Aquí el bo és que no hi ha cap cosa nova. D'acord? Tu d'ESA sí ja està. També no m'he recordat per als tutors. Si poseu d'ESA, podeu recuperar una altra vegada l'informe anual. No m'he recordat d'afegir no sé què. Doncs el pots tornar a editar. Una vegada, si l'has deixat, sempre pots tornar a editar. Si vas a baix del... ja em sortirà del que sigui, veieu aquí que hi ha un per editar. Lo puc fer més gran o m'he equivocat, lo suprimeixo. Sempre es pot editar aquí. Això per qualsevol cosa. Això són les estades formatives. Guàrdies. Això recordar que només ho té medicina i no ho té enfermeria. Guàrdies. Tornem-hi. Afegeix una entrada. Llavors, no posar això, només cal posar número. Aquí veieu, això vermell, cal posar què any de residència és. Centre de Salut d'Atenció Primària. Aquí també va el QAP. Entenem que és primària. Sou R3, no es dona igual si l'heu fet en l'equip o al QAP. Tindria que ser a tot arreu, però ja sabem que hi ha dificultats a vegades al QAP. Llavors, són les hores que heu fet al centre de salut, atenció primària, els dissabtes a un PAC, doncs, això que RU hi he fet 134. Perfecte. Llavors, he fet d'interna 400 i pico. Ja està, però no he signat les 150 hores. No, soy de 150, llavors a pediatria m'ha tocat fer les guàrdies de pèdia, doncs les que siguin. Llavors, es posa aquí les guàrdies. De fet, hi ha gent que és superapanyada i té algun tipus d'Excel, lo podríeu afegir, si voleu. Aquí és només com posa arrossegar i ja està. Això seria, i recordar, d'ESA, per any de residència. D'acord? Anem, següent pas. Estem en guàrdies. Ara anem a la xitxa, que a vegades tenim dificultats. Formació teòrica, cursos, tallers i seminaris. Aquí us ha de sortir tots els cursos que heu registrat. Com veieu aquí, aquí estan els números de l'1 al 10. En aquest cas, si és 19, era quan aquí te surt, mira, era R1, ja te surt. Si voleu, podeu canviar com lo quiero ver. Això, ves, ara jo veria el 2023. Si voleu, també els tutors, quan voleu mirar, pensar que, ostres, jo vull mirar-lo d'aquesta manera. Entrades, doncs mira, jo em poso totes i així ja no tinc tantas visiones. Solo tengo 4 de 10. Voy bajando y ya está. Heu de mirar una mica. Ho dic perquè també podeu practicar. Ara anem com es registra. Afegeix una entrada i una altra vegada. Nom del resident, any de residència, matèria impartida. S'adjunta certificat, sí o no.
i aquí arrossegar certificat. Això és nou des de l'any passat i facilita molt, no? Facilita la feina. Ara parlarem d'això perquè també està a la presentació, però parlarem d'això perquè lo recordeu. A la presentació davant. Posem el nom del resident, l'any de residència, la data que he fet el curs. A veure, a vegades no se'n recordeu. Ara el calendari i les obligatòries almenys les teniu, o sigui que és fàcil. Matèria impartida, si us recordeu, la CENFIC, la CANFIC, durada. Una altra vegada, sisplau, sense H, ni mesos, ni res. 12 hores, 6 hores. I de què iba? Pues era de diabetes, gestión de Manage Clinic, perdón, pues aquí, Manage Clinic. Era de un tema de comunitaria, atención a la comunidad, ¿vale? ¿Se adjunta el certificat? ¿Sí o no? Si és no, pues endavant. Si és sí, pues adjuntar. I deixo, ¿vale? Llavors, si Núria passes, deixo de compartir i poses la presentació per recordar coses. Sobretot això ja l'hem parlat, que són les estades formatives, passes, sobretot número 3, no... Vale, estem en formació teòrica, bueno, el que hem dit. Cursos organizados por la UDM. Si podeu posar UDMN, Unitat Docent Metro Nord, això ja també, recordeu que Infermeria ho té el mateix format, és el mateix. CANFIC, què ha sigut el taulí? Pues taulí, que ha sigut l'Esperit Sant, que ha sigut una jornada de tutors residents, de docents, equipo, EAP, fondo, EAP, el que sigui. Passem, sisplau. Vale. Durada, el que he dit, sense especificar són hores ni afegir comentaris. 10 i són 10, ja està. Pot ser que no posi hores i posi crèdits, val? És a dir, un crèdit i mig, 1,5, doncs com posa aquí. Sé que pot ser una mica complicat, vull dir, però tampoc hi ha tants d'aquests. Però si teniu que són un crèdit i mig, és tan senzill com dir 15. No digo hores perquè 15, ¿vale? Lo que posa aquí. Calcular 10 horas por cada crédito, ¿vale? Si no se indican las horas. Certificados. Adjuntar el certificado de realización asistencia. En el caso de cursos externos a la unidad docente. Si pasas, Núria, creo que es que ahora no me'n recordo si van posar o no. Vale, sí. Llavors, recordar, ¿en cuáles no podéis adjuntar certificados? Los que, ¿no? El de ética, el de recerca, el de atención a la família, el de vertigen. No podeu adjuntar. Aquests que us surten al calendari, que us ha citado la unitat docent, no podeu posar cap certificat, perquè no teniu. O sigui, ni us ho farem. Llavors, en aquest no cal. Què més? Jornades de l'equip. Ara, nosaltres, les jornades, si ara esteu a l'equip, les heu de posar. Núria, no me'n recordo quan vam pactar d'hores. Això sí que és cert que no me'n recordo què vam dir. Normalment són 5 hores de formació per cada jornada. Si fan alguna cosa més, ho han de justificar. Sí. Recordeu, si no, nosaltres també podem revisar les hores. Curso de comunitària. Tampoc teniu certificat, però a nosaltres ens arriba, nos donen l'aprofitament. Qui l'ha fet i qui no l'ha fet. Curso del Caram, tampoc. Plataforma del departament. Quins cursos són els que se... Curso de reumatologia de germans Trias. Tampoc s'arribarà el certificat. Són de l'ICS. Cursos que sí que podeu tenir certificat. CANFIC, AIFIC, CENFIC, societats científiques. Això segur que us donen certificat. Llavors, sí que és cert que pot ser que potser a Taulí feu un curs i sí que us donen un certificat. Llavors, si teniu certificat, ho pengeu. Això segur. Però no demanis... Bueno, si teniu dubtes, també l'hem posat. Es podeu preguntar si aquest
se da certificat o no. L'altre dia una companya es va preguntar per el del vertigen. Cap problema. Nosaltres tenim el registre. Per exemple, el curs de prevenció de riesgos que està en el TOLIX, jo tinc accés per veure qui de vosaltres ha fet i qui no ho ha fet. Llavors, nosaltres tenim un control d'aprofitament o no. Inclús, si heu fet el del IAM, el de l'ictus, que està penjat al TOLIX, també ho veiem, però l'heu d'escriure. Encara que nosaltres sapiguem si l'heu fet o no, heu d'escriure els cursos que heu fet, perquè això és el vostre repositori, és vostre, val? No és nostre, vull dir, és per vosaltres. Llavors, heu d'escriure els cursos tant obligatoris com no obligatoris, d'acord? Llavors, sobretot això, també, a vegades què passa? Que la gent no es posa que les sessions del migdia és una formació. No són formacions. O sigui, si esteu al centre, de 2 a 3, als centres fan formacions que no se poden acreditar al final per als tutors com participació, però si han anat no sé quantes hores, però no se compten com formació continuada. Les jornades de l'equip sí, si són d'aquestes de tot el matí o tota la tarda. Aquestes no. Aquelles que tenen un programa sí que les tenim en compte. Aquestes que són de 2 a 3 o a lo millor mitja hora no es tenen en compte com formació. Si passes... Núria? Vale. Anem a l'altre tema que també, insisteixo, això tant per medicina com infermeria tenim, que és el tema de ponències i docència. Això què vol dir? Que heu donat una sessió, que pot ser d'una hora, que pot ser de 2, que pot ser de lo que sigui, val? Llavors, tutor pot revisar el que ha escrit el seu resident. Com he dit, pot posar un 1, un 2, o sigui, si avança, ara surt d'R1, val? Llavors, resident, afegeix una entrada. O una altra vegada, nom del resident, any de residència obligatori, descripció d'activitat. He donat una sessió clínica, he donat un curs, he anat a la jornada de l'equip o a una jornada i jo he sigut el ponent. No és que he rebut. En aquest cas, jo he sigut el ponent d'aquesta sessió. Habitualment, el més freqüent és que heu sigut els ponents d'una sessió clínica en l'hospital, en l'equip, val? Títol de l'activitat, sisplau, pues síndrome vertiginoso, revisión de la guía clínica de diabetes, ¿vale? Lo que sigui, ¿vale? Àmbit, primària, hospital, altres, perquè, bueno, però pot ser una externa. He fet una sessió quan he anat a l'externa, però bueno, pot ser l'atenció primària a l'hospital. I si l'has fet a un servei de l'hospital, doncs cardio, dermato, el que sigui. I la temàtica. I ja està. I deixo. Val? Això serien les sessions clíniques que feu vosaltres, no que rebeu, que feu. Ponent de sessió clínica. Val? Deixo de compartir. Núria, si vols tu avançar. Vale? Llavors, tenim formació que jo he rebut, sessions que jo he donat i l'àrea més científica de participació en un congrés. Que bàsicament podem, un congrés o un altre, després parlarem de l'altre. Però jo participo en una comunicació científica, com porto un pòster o una comunicació al congrés de la CENFIC, de la CANFIC, llavors també l'heu de registrar. Ara revisem a on. Tornem a on, val? A veure, Cèlia, comparteixo. Vale. Llavors, me vaig aquí. Què tinc? Comunicaciones.
val? Jo puc veure, no?, el que sigui, pues, nombre del tutor, col·laborador que supervisa, en aquest cas era jo, però podia ser una altra persona, val? Los autores, ¿vale? En qué congreso, ¿vale? La fecha y el tipo de las áreas competenciales. Pero yo soy un residente y tengo que poner pues mi nombre, el año de residencia, quién supervisó este póster o esta comunicación, formato oral o póster. Si és una comunicació oral, pues això, si és un pòster, això. Àmbit, primer autor, si no, pot ser que no siguis el primer autor, que lo fas amb un altre company que surt com primer autor. Nombre de los autores, títol, jornada, localitat, val? I aquí, segur, sí o sí, heu d'afegir el certificat, perquè aquí no hi ha més opció d'afegir un certificat. Val? Ho dic perquè això sí que és important. També recordeu que aquí hi ha molts, no? En l'icono de l'admiració, de que són obligatoris i podeu omplir tot i si no ompliu tot no us dirà te falta el nombre de la jornada, val? O sigui, rellenar tot bé. Val? Deixo de compartir, val? Núria, si pots. Sí. Vale. En aquest cas, el que hem dit anteriorment en l'altra sí que posava, potser que jo faig, no ho sé, vaig a la Canfic ara al juny i hem fet el comitè d'avaluació d'un R4 que acaba el juliol i encara no tinc el certificat. Com sí que tinc l'acceptació, si voleu podeu penjar l'acceptació perquè nosaltres ja comptabilitzem que aquest pòster o aquesta comunicació l'heu fet d'R4, val? Però sí que hem de tindre una manera d'objectivar que això és verídic, que és real. Bueno, el que hem dit, això, el certificat de la presentació. No de la participació en la jornada, sinó del certificado que us dan com pòsters o comunicació. Si passes, Núria. I ja quedaran només les publicacions. Llavors, això, desgraciadament, no és tan freqüent, desgraciadament perquè no dona temps moltes vegades i és molta feinada, però hi ha gent que ha fet o ha col·laborat amb algú en alguna publicació i evidentment que l'ho ha de registrar. Tornem aquí, podem anar cap enrere o, com veieu aquí al menú publicacions, en el cas d'infermeria surt el menú, publicacions. Llavors, aquí, ves, a Isabel no va donar temps, afegiria una entrada i me surt el nombre del residente, año de residencia, ámbito de la publicación, internacional, nacional, autonómica, bueno, revista indexada, si no, primer autor, si no, autores que tiene que ser con las normas Vancouver, ¿vale? Bueno, título de la comunicación, abreviatura internacional de la revista, año de publicación, bueno, una serie de datos. Llavors, pàgina inicial, pues la 236, pàgina final, la 240, ¿vale? I ja està. Júlia, disculpa, hi ha gent que diu que no es veu. Disculpa. Diu que hi ha gent que diu que no es veu. Vaja. Sí? Algú més li passa? Algú pot contestar pel xat, sisplau? Si ho veu o no ho veu? No es veu. Lo de publicacions. Jo ho tinc en el telèfon i sí. Però... Es veu, l'Eris sí, diu que es veu. Vale. Bueno, ara sí, val. Llavors, això seria el tema de les publicacions, d'acord? I aquí estarien les publicacions que podeu registrar si teniu. Vale, deixo de compartir. I ara tu, Núria, si pots, sisplau. Llavors, sí que compartirem un tema que aquest sí que és cert que no aplica només a l'OSMIR, perquè a l'OSIR això no es va posar, però tenim altres maneres de saber el què, però, bueno, també fent aquesta presentació sí que és cert que els portfolis i el LEG són eines que tenen
totes les unitats docents de Catalunya. I la majoria fent servir aquest LEF o el portfoli. Llavors vam arribar a un acord de com havia de ser el portfoli d'infermeria. Les tutores van revisar el que... Però, bueno, potser sí que trobem a faltar alguna cosa, com pot ser això, tindrà l'oportunitat de penjar el projecte de recerca, perquè infermeria té unes tasques obligatòries que medicina també tenia, però s'han anat diluint, ¿vale? I tenen el seu espai per penjar la documentació i sobretot la reflexió del tutor. Llavors, en el cas de l'R1, R4, tots poden participar en un projecte de recerca, però en el cas de l'R4 seria obligatori. No sempre passa, però seria obligatori, en el qual vaig una altra vegada a compartir. Comparteixo, compartir. I aquí ho teniu, projecte de recerca, i afegim una entrada, i aquí no es penja el què, no es penja el document, però sí que es parla i se pot fer una breu descripció del projecte. Es deixa i queda registrat. Deixo de compartir, Núria, si pots compartir la presentació, sisplau. Llavors, com posa la presentació, i ara parlarem d'això, lo podeu penjar en espais que hi ha, com posa allà, de docència i investigació, espais per penjar arxius, que això lo té només medicina. Llavors, és cert que a vegades confunden una mica que teniu un espai que es diu altres activitats docents o de recerca, que també és només per mi. Aquí és molt... No és tan freqüent fer-lo servir, quedar-ho sobretot amb això, formació, sessió, les comunicacions i postes, les comunicacions científiques i les publicacions. Aquests són els 4 espais per penjar la documentació. Però aquí es pot penjar, parlar de treballs grupals, de self-audit, videogravacions, incidents crítics, projectes comunitaris. És una mica un cajón desastre, perquè no hi ha apartat específic. Si passes, Núria, per aquí jo no insistiria en penjar molt. I aquí això sí que és diferent també per als MIRS i l'IRS, i és que ells no tenen un espai general per penjar documents, que els MIRS sí, però sí que és cert que ara, amb tot el que hem anat fent, de tindre un lloc per penjar els certificats, la dificultat que té aquest espai és que només pots posar 20 fitxers o un peso de 20 megabytes. Llavors, això també és una dificultat en aquest genèric, que ara comparteixo. En aquest genèric, què es passa és que ja d'R2 moltes vegades no teniu lloc per penjar res. Si aneu aquí, veieu espai per penjar documents. Llavors, es poden penjar els documents. Espera, que vull, si no, també... Ui, a veure... Torno... Veieu aquí amb el... És que, bueno, com jo soc tinc aquest resum de l'estudiant, és que me surten tota la gent. Vull dir, això no serveix jo molt com d'utilitat en aquest sentit. I també recordeu SMIR, perquè ho tingueu en compte si ho voleu fer servir, que com posa la presentació, en els qüestionaris, encara no me sortiran, per exemple, en los cuestionaris, aquí se poden penjar documents, d'acord? Quan aneu a cada una d'aquestes espais. Per això, ja dic, podem parlar un altre dia amb més calma. Almenys tindrà la informació general. Si passes la presentació, Núria.
Deixo de compartir, sí, disculpa. Ah, ja. Vale. Llavors, el LEP, per què és important? No només per registrar, sinó perquè ens serveix per aquesta avaluació anual, perquè nosaltres revisem tot el que està escrit, i si no està i no hi ha certificat, no es ten en compte. Podràs haver fet un curs de 100 hores d'electrocardiograma, però si no està penjat no lo podemos objetivar. Para veure l'informe anual del tutor, para ver les evidències d'aprenentatge, les tasques que heu fet, l'informe, recordeu també que els que heu fet el curs d'atenció a la família cal fer una tasca que la Eva com a tutora està revisant, garantir la traçabilitat, perquè no tenim eines per saber el que. A vegades ens trobem que un resident no ha entrat en els 6 últims mesos. Home, com objectivem? No, és el que deia abans, tindrà eines objectives. I, de fet, és que és obligatori. Vull dir, no és que vulguem, és que cal fer-ho. Encara, no? I si ja estem pensant, doncs, menuda merda, doncs, mal assumpte, no? Llavors, cal fer-ho i cal intentar veure que és una eina de profit. I errors comuns, doncs que ens trobem que el resident ha anat a totes les jornades de l'equip docent i no les ha registrat. Eva, tanques, sisplau. No, Eva, gràcies. No adjuntar els certificats que teniu, perquè en els espais personals estan els certificats, o no completar els camps obligatoris. Això ens trobem molts als tutors que posen tot i no se'n recorden de posar un punt en la valoració de les activitats complementàries. Cal posar màxim un 0, un 1, un punt, un asterisco, el que vulgueu, i guardar. Si passes, Núria. Crec que ja està. Sí, no recordava que hi havia més coses. Llavors, no sé, queden 15 minuts. No sé si teniu el cap molt atabalat amb tanta info. Si voleu fer alguna pregunta per el xat, intentem donar resposta. Hi ha un parell, ja he contestat un parell de preguntes. L'última és les rotacions optatives on s'han de posar. En el format que hi ha en el llibre del resident posa externes, però ho heu de posar allà perquè no hi ha més alternativa. No posa optativa, no. El llibre no té, entenem, encara que no siguin externes, si veiem que és rehabilitació, doncs cap problema, perquè ja sabem que l'externa ha sigut una altra. No sé si voleu preguntar alguna cosa més. Diu, si todavía no tengo el 0 al momento de la evaluación, luego que... Si todavía no tengo el 0 al momento de la evaluación, luego que el aporte se revisa o ja no sé... Vale, molt bé. Això, què passa? És cert que potser nosaltres estem... També us passa a vosaltres en el tema del registre, que fem ara el comitè d'avaluació... Ahir vam fer un comitè d'avaluació, no? I què ens passa? També agrairíem si no és a la 1 de la mañana del dia que serà vostre comitè d'avaluació, que no sé si tothom està al cas de quan serà el seu comitè d'avaluació, perquè planificat ja estan tots els comitès d'avaluació de los que toquen ara, de residents. Llavors, què pot passar? Pues que encara ens queda la rotació de cardio de l'abril. Intentem tindre totes, però a vegades sí que és cert que costa. I sí que no podem demorar més d'un mes després d'acabar el període per informar al Ministeri, perquè després això vosaltres ho podeu veure al METIS. Llavors, sí que és cert que intentem recuperar totes les avaluacions, a vegades ha sigut difícil, i vosaltres a vegades també actualitzeu alguna cosa el llibre del resident. I ahir sí, Núria, si tu vols explicar la teva experiència, perquè és la que més gestiona això. Disculpa, estava contestant i estava centrada en contestar la pregunta. No, dic que com funcionem, encara que el comitè d'avaluació sigui avui i si encara no informem al Ministeri passat un temps, pues que sí que tenim en compte, intentem
revisar tot, no? A veure, intenteu, sisplau, quan tenim la data, avui, per exemple, he contestat a una companya que ha dit, si tinc l'avaluació tal dia, home, intenteu, sisplau, tenir-ho com a mínim 15 dies abans per poder fer la gestió tranquil·lament. Però cada any ens passa que quan arribem al dia del comitè el tutor se'n recorda que ja han fet coses i que no estan al llibre dels residents. Doncs llavors els diem, us donem una setmana, a no ser que sigui allò que hem d'informar en el Ministeri, en el cas dels R4, això sí que és bastant inviable i ha de ser tot ja bastant pamat perquè no tenim temps, però en la resta sí que tenim una mica més de marge. Llavors, en una setmana, com a molt tard, sisplau, entreu tota la informació, perquè si no això vol dir anar fent extraccions i mai acabem, no? Perquè són totes incompletes. Intentem després del comitè d'avaluació màxim una setmana, perquè si no, no ens en sortim. Penseu, sobretot amb els R2 ESIR i els R4 MIR, anem molt... O sigui, intentem informar al Ministeri molt aviat perquè molts de vosaltres necessiteu el títol. Llavors, ara és immediat. Només informar de la nota i generar... Nosaltres entrem en el METIS, generem el que es diu ja em sortirà, un acte, val?, que és d'any de residència i després generar un acte de fin de residència que és la que ja després generarà el títol d'especialista. I amb això sí que intentem anar bé de temps, anar ràpid perquè no tingueu problemes a l'hora d'arribar a tindre el títol i poder portar-les per començar a treballar o el que sigui. Llavors, sí que estic veient que la Natàlia pregunta, ¿els qüestionaris és l'única forma de treure les competències específiques per rotació amb el grau de prioritat en el llibre? A veure, el qüestionari no té... És una autoreflexió, no? La idea seria, abans de... Ja em sortirà. Abans de començar una rotació, l'ideal seria revisar quines competències s'esperen que jo he d'assolir i quan he acabat, tornar-les a revisar. Però clar, si jo de R1 miro les d'hipertensió, si de R1 ja he adquirit totes les d'hipertensió, home, pot ser que de R4 també te les has de revisar. Però hi ha altres eines que són molt més objectivables per saber si un resident ha adquirit algunes competències concretes. Vull dir, pots fer una observació estructurada, pots fer una videogravació per avaluar les eines comunicatives, pots fer una observació estructurada si percebes que el tema de, no sé, exploració d'aparato locomotor le costa, doncs una mica pots fer, tens aquestes eines. Hi ha incidents crítics per veure que tant d'ètica com més clínics, presentar una sessió i veure què, el qüestionari el que és, t'orienta una mica i també és el que diem de l'autoaprenentatge. Finalment és el propi resident el que ha de ser conscient de què ha pres i què no ha pres. Si no tens totes les rotacions, podem avaluar igualment. A veure, sí que és cert que trobar totes les rotacions cada vegada són més, estem aconseguint més. A vegades es falta alguna rotació. El bo és que, com venen els coordinadors hospitalaris, amb això sí que a les comitès moltes vegades s'emporten aquesta cosa de, ostres, nos falta una rotació, nos falten un parell, ho hem d'aconseguir. També a vegades trobem que el tutor de primària pensa que l'informe anual del tutor és ja l'avaluació o que ha de coincidir la nota de l'informe anual del tutor amb la rotació de primària. Res a veure. O sigui, si la rotació és d'un 8 com R1, no ha de ser un 8 en 3 com R1, per lo que hem dit de coneixements i d'actituds, no ha de ser també un 8 l'informe anual del tutor, perquè pot ser que aquest resident va començar molt bé, però en les entrevistes tu veus que no va a les formacions obligatòries, que no fa cap formació voluntària, que no estudia, que costa molt que faci les entrevistes. Llavors, home, no serà de 8.
Llavors, l'informe anual del tutor és això, és la visió global del teu resident. També ho dic, que això abans no l'hem comentat, no ha de ser el mateix número o la mateixa idea, la de la rotació, les competències que aquesta persona li cal com R1 amb mi a primària, que la valoració global integral de tot un resident durant tot un any. Farem un curs per als nous tutors que intentem fer-ho una mica pràctic per practicar. Sí, farem la formació. Vale. Y si luego la evaluación no estoy de acuerdo con la calificación de alguna rotación, aquí debo acudir para hacer una reclamación o revisión. Bueno, en principi nosaltres anem enviant... L'ideal seria que quan acabeu la rotació que algú us digui, que el col·laborador docent us digui el què. Per això intentem que les entrevistes dels tutors us ensenyin el què, que sapigueu com han anat les rotacions. Al no estar d'acord, jo també penseu que l'ideal és que, clar, si no has tingut feedback, si no t'han dit, mira, a mi em sembla super... O sigui, si tu has estat allà i no tens sensació de que ningú t'ha dit, mira, això no l'has aconseguit, és difícil, quan veus una nota, dir, home, doncs jo pensava que havia anat tot bé, perquè a mi ningú m'ha dit res. Per tant, també és important aquest feedback. A vegades, amb els col·laboradors docents es consta. Però més que no estic d'acord és, llavors, què no he après? No tant perquè no estic d'acord. A vegades, insisteixo, ens centrem molt en el número i, com he dit, el número representa un buit que domina todo o quasi todo. Llavors, crec que l'important és què no ha après, què podria haver après millor, i és cert, insisteixo, i soc conscient que no tothom us dona aquest feedback i hem de treballar entre tots amb això i també l'heu de demanar. Però, bueno, és anar a la persona i intentar saber el què, però per canviar una nota entenc que pot ser que una persona que té una nota baixa amb un suspens, si ningú li ha donat feedback, també és interessant que quan feu les avaluacions els col·laboradors docents o els tutors, posar els comentaris qualitatius, que també donen una mica d'idea, no? Doncs mira, és que a vegades també és difícil valorar alguna persona que entre guàrdies, lliurances, vacances o ponts l'has vist 10 dies, una rotació d'un mes. Doncs a vegades també els col·laboradors diuen, mira, és que m'és difícil saber valorar aquest resident en 10 dies si ha assolit o no ha assolit aquestes competències. També és una responsabilitat. Avaluar per nosaltres es genera també un pensament de, ostres, això és una responsabilitat, però també és una responsabilitat de que estem formant a futurs metges, metgesses, infermers i infermeres de la nostra especialitat. Per nosaltres no és una eina d'autoritat, sinó una responsabilitat. No ho sé. Crec que ja és l'hora i espero que hagi sigut de profit i si els companys que no s'han pogut connectar lo puguin veure i aclarar alguna de les dubtes que encara segur que queden moltes i res més. Bon cap de setmana i els que fan vacances ara a Setmana Santa que gaudeixen i descansen. D'acord? Molt bé a tots. Adéu. Moltes gràcies. Adéu.